amb el patrocini de Mel Múria, Brusco, Cosenia i Tortosa Salut. Iberolei és l'oli d'etiqueta negra disponible en setrill. Iberolei mil·lenari és l'oli suau de les nostres oliveres mil·lenàries. Iberolei, el millor oli del món, patrocina l'Ebre Notícies. Les Terres de l'Ebre registren la inversió estrangera més important de la seva història en matèria d'indústria. Kronospan, una empresa austríaca especialitzada en la fabricació i distribució de panells de fusta, construirà una planta al polígon industrial Catalunya Sud per un valor de 200 milions d'euros. Oferirà 185 llocs de treball directe al territori i 1.500 més d'indirectes. L'empresa és líder mundial en el seu sector. Compta amb 41 seus arreu d'Europa i es basa en principis de sostenibilitat, economia circular i reutilització de materials. La seva arribada a les quatre comarques penjarà el cartell de complet al Catalunya Sud, un dels polígons amb més sòl industrial de tot el país. Ha aprovat que la pilastra que deixarà òrfena al monument franquista de Tortosa es converteixi en una passarel·la per a vianants. Aquesta és l'única opció que té l'Ajuntament si no vol retirar completament el formigonat del riu. D'aquesta manera, el pont connectaria el Passeig de l'Ebre amb la Rambla Felip Pedrell. L'Ametlla de Mar vol crear comunitats autosuficients a partir de plaques solars que s'instal·laran en diferents edificis del municipi. L'objectiu del consistori és el de fomentar un consum responsable i alleugerir la factura de la llum mitjançant l'energia verda. I als esports esbrinarem com arriba el Club Voleibol Roquetes al seu debut a la Superliga 2. Serà aquest cap de setmana contra el Club Voleibol Muro. Benvinguts a l'Ebre Notícies. Kronospan, una empresa austríaca líder en fabricació i distribució de panells de fusta, s'implantarà, volíem dir, al territori. La multinacional invertirà 200 milions d'euros en construir una de les seves plantes al polígon industrial Catalunya Sud, la qual generarà la creació de 185 llocs de treball directes i 1.500 d'indirectes. Aquesta és una molt bona notícia per a les Terres de l'Ebre, ja que és una de les inversions més potents registrades mai a les quatre comarques. Anunciada la inversió estrangera més important registrada fins al moment a les Terres de l'Ebre. L'alcaldessa de Tortosa, Meritxell Roger, i el conseller d'Empresa i Treball de la Generalitat de Catalunya, Roger Torrent, han comunicat que Kronospan, una multinacional austríaca líder en fabricació i distribució de panells de fusta, construirà una de les seves 41 plantes al polígon industrial Catalunya Sud. Invertirà un total de 200 milions d'euros i la seva posada en marxa, prevista per a finals del 2022, generarà un total de 185 llocs de treball directes i 1.500 d'indirectes. Com a govern municipal, jo com a alcaldessa, sabeu que tinc com a prioritat la creació d'ocupació, que generi oportunitats a casa nostra, aquí al territori. Per això avui és una gran notícia que, juntament amb la implantació de Floret fa pocs mesos, ens suposa un pas important per tal d'aconseguir els nostres objectius: crear més llocs de treball, retenir el talent i portar-lo de fora a viure aquí i, per tant, tenir oportunitats i futur a la nostra ciutat. L'activitat industrial de Kronospan es basa en un principi sostenible de reutilització de residus de fusta processats amb tecnologia avançada i economia circular. Un model econòmic verd i digital, amb residu zero, que pretén dotar d'una nova vida objectes en desús. Líder mundial en aquest àmbit, l'empresa compta amb una plantilla de més de 14.500 treballadors. La notícia d'aquesta inversió, per tant, exemplifica allò que busquem fer des del Departament d'Empresa i Treball, és a dir, atraure inversions per reindustrialitzar el país en projectes de futur que porten valor afegit, amb efecte arrossegador i que, per tant, estiren altres sectors productius. Projectes sostenibles, com aquest,
des d'un punt de vista social, econòmic i, evidentment, ambiental. L'Ajuntament de Tortosa ha facilitat la tramitació administrativa del projecte. L'empresa ja té llicència per executar el moviment de terres i les necessàries adequacions del planejament urbanístic per a fer viable l'operació, les quals s'aprovaran en plenari municipal. El Departament d'Empresa i Treball s'ha compromès a destinar 5 milions d'euros en inversions, a facilitar formació laboral als treballadors i a ajudar l'empresa en la cerca d'emplaçaments i gestions amb altres administracions. La fàbrica ocuparà uns 90.000 metres quadrats dins una parcel·la de 25,4 hectàrees de terrenys, el que comporta esgotar la totalitat de la superfície lliure del Catalunya Sud. Coneixem ara en més profunditat a Kronospan. Aquesta empresa té presència a països com els Estats Units, França o Rússia i en el cas d'Espanya té dues seus a la província de Burgos. Allí treballen més de 180 persones de manera directa i prop de 1.400 de forma indirecta. Dades que s'aproximaran a la futura planta de Tortosa. L'empresa austríaca Kronospan és la companyia que es situarà al polígon Catalunya Sud. Kronospan es dedica a la fabricació de planells de fusta que es fabriquen els residus que es tracten per donar una segona vida al material, que després s'utilitza també en l'indústria de mobles i que es caracteritza pel residu zero. La corporació va ser fundada l'any 1897 a Lungotz, Àustria, una empresa familiar que fins als 80 no va començar la seva expansió internacional. Ara, i després d'una gran estratègia, és líder del seu sector i té més de 40 fàbriques arreu del món, entre elles a països com el Regne Unit, Hongria, França, Rússia o els Estats Units. Actualment hi treballen quasi 15.000 persones de manera directa i s'estima que el nombre de treballs indirectes es multiplica per 10. És l'empresa d'aquest sector més important amb un volum de negoci de més de 5.000 milions. Apostamos totalmente por la economía circular, eso es una apuesta total y con el residuo cero, ¿no? Intentamos siempre tener residuo cero y economía circular. Vamos a estar con la tecnología más avanzada en el sector y estará adaptada al 100% a las técnicas disponibles marcadas por la Unión Económica para la protección del medio ambiente. O sea que medioambientalmente no somos un problema. A Espanya va desembarcar el 2002, concretament a Burgos, on té dues fàbriques, una a la capital burgalesa i l'altra al poble Salas de los Infantes, convertint la província en un dels majors productors del sud d'Europa i facturant més de 100 milions d'euros. A més, crea a Castella i Lleó més de 180 llocs de treballs directes i els indirectes sumen a més uns 1.400, entre transportistes, empreses de serveis, manteniment i proveïdors, el mateix número estimat que també tindrà el polígon Catalunya Sud. Com dèiem, el polígon Catalunya Sud quedarà gairebé tot ocupat amb l'anunciada implantació de Kronospan. Cal tenir en compte que l'empresa ha adquirit una parcel·la de gairebé 25 hectàrees i per això Meritxell Roger ha demanat l'ampliació del complex a la Generalitat. Les instal·lacions de l'empresa austríaca Kronospan ocuparan 24 hectàrees del polígon Catalunya Sud, un dels més grans del país amb una extensió de 136 hectàrees i situat a cavall entre els termes de Tortosa i l'Aldea. D'aquesta manera, quedarien molt poques parcel·les disponibles en aquest polígon. En aquest sentit, des de l'Ajuntament de Tortosa ja s'ha demanat l'ampliació del polígon. Això ja estem treballant i així ho he demanat també al Govern de la Generalitat, al seu vicepresident, la ampliació del Catalunya Sud. Creiem que amb el desenvolupament de la fase 2 ens farà falta de forma immediata perquè veient tal com estan anant les coses a nivell de polígon Catalunya Sud, a banda de que ja ens hem quedat a hores d'ara sense sol, necessitarem continuar amb l'ampliació de forma imminent per tal de donar resposta a totes les necessitats que a partir d'avui es continuaran generant. Des de la col·locació de la primera pedra l'any 2003, la implantació d'empreses al polígon s'ha fet de forma gradual, però cap de les dimensions de Kronospan. En els darrers anys s'hi ha instal·lat empreses importants com l'agroalimentària Floret o la companyia Jabil de serveis de fabricació. La inversió de Kronospan suposa un punt d'inflexió pel territori, ja que és la més important de les darreres dècades. A més, els polígons ebrencs com el d'Amposta i Gandesa fa pocs anys que veuen com cada vegada s'implanten més empreses. Per tant, es podria dir que s'està produint un canvi de tendència. Cal recordar que la dècada passada van tancar empreses importants a les Terres de l'Ebre, com Naturantage a la Sénia o la planta de Liar a Roquetes. Pel que fa al polígon industrial Catalunya Sud, cal destacar que es troba en una ubicació estratègica, a tocar de l'autopista AP7 entre Barcelona, València i Saragossa. A més, a prop hi ha l'estació de tren de l'Aldea.
Canviem ara sí de temàtica perquè el Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat de Catalunya ha aprovat que la pilastra del monument de la Batalla de l'Ebre de Tortosa es pugui reutilitzar un cop es desmantelli el monòlit. L'Ajuntament ja va modificar el pou per tal de construir-hi una passarel·la, que de fet és l'única infraestructura permesa sobre un objecte sense funcionalitat dins un riu. La Comissió Territorial d'Urbanisme de les Terres de l'Ebre ha aprovat definitivament una modificació del planejament municipal de Tortosa que permetrà la construcció d'una nova passarel·la sobre el riu Ebre, reaprofitant la pilastra que sustenta el monument franquista un cop que aquest es desmantelli. El canvi en el Pla d'Ordenació Urbanística Municipal l'impulsa l'Ajuntament tortosí, amb la voluntat de fer servir la pilastra de formigó que actualment serveix de base al monument de la Batalla de l'Ebre com un dels suports per a una nova passera o pont que creui el riu Ebre. De fet, aquesta pilastra ja va pertànyer, abans que el monument, a un pont metàl·lic que va ser destruït. El reglament del domini públic hidràulic estableix que les infraestructures que es troben dins d'un riu sense cap funció s'han de retirar, llevat, precisament, que reutilitzen per una infraestructura de pas. Per fer-ho possible, la modificació de l'UPOUM dibuixa una nova passera sobre la pilastra i li dona una doble qualificació, sistema de complement de vialitat i sistema hidrològic. El nou pont permetrà connectar el Passeig de l'Ebre i la Rambla de Catalunya a la riba dreta del riu amb l'avinguda de Felip Pedrell i el carrer de Jaume Ferran a la riba esquerra. El portaveu municipal de Ciutadans a l'Ajuntament de Tortosa, Miquel Albacar, ha manifestat que una de les línies d'actuació de l'administració ha de ser escoltar els veïns i veïnes. Per això, diu, el consistori hauria de complir amb el resultat de la consulta popular que va apostar per mantenir i reinterpretar el monument de la Batalla de l'Ebre. En aquest sentit, Albacar ha reclamat al govern municipal que reverteixi els tràmits administratius municipals per a desmantellar-lo. Ciutadans defensa els resultats de la consulta feta el 2016 per mantenir i reinterpretar el monument franquista. En plena negociació dels pressupostos amb el govern municipal, des de la formació taronja han demanat, entre d'altres, a l'executiu local que reverteixi totes les accions administratives que han fet des de l'Ajuntament per mantenir el monument i que es torni a introduir al POUM el seu valor artístic. Un compromís de revertir tots els seus tràmits administratius, suspendre el permís d'obres que l'han donat la Generalitat perquè entenem que si es torna a catalogar ja no pot donar-se aquest permís d'obra, impulsar la reinterpretació mitjançant contractes menors a historiadors i artistes per certificar el valor artístic actual i la seva reinterpretació i dotar d'una subvenció de 6.000 euros per a mantenir el monument al cor en bé i donar-los el permís d'obra perquè ho puguem fer-ho. Des de Ciutadans apunten que la seva aportació als pressupostos servirà per millorar la qualitat de vida de tots els tortosins. Però el Bacar ha defensat també que potser ha arribat l'hora de posar línies vermelles. Nosaltres estem per treballar per als tortosins i no hem posat cap línia roja, el que passa que sí que ja han fet moltes vegades, hem arribat a molts acords, sempre s'entén tindre la part política i nosaltres entenem que ara potser sí que arriba el moment que ens comencem a tindre en compte les nostres aspiracions polítiques també. La veritat que línies roges no han marcat i l'objectiu és treballar sempre pels tortosins. Entre les demandes polítiques de Ciutadans també hi és mantenir la neutralitat a l'espai públic en la retirada de les banderes independentistes de l'entrada de Tortosa i Jesús. L'Ajuntament de l'Ametlla de Mar fa els primers passos per tal de desenvolupar comunitats energètiques sostenibles al municipi. La idea del consistori, juntament amb els estudis del COPATE, és la de fomentar l'autoconsum a través de l'energia fotovoltaica instal·lada als sostres d'edificis públics o privats. El projecte resta pendent de diferents línies d'ajuts de la Generalitat i també de la Diputació de Tarragona. L'Ametlla planteja desenvolupar l'autoconsum energètic renovable amb instal·lacions d'energia solar fotovoltaica als sostres dels establiments públics. Juntament amb el COPATE s'està elaborant un estudi per crear comunitats locals d'energia al municipi. Un estudi per veure aquells equipaments públics on seria millor poder fer aquest tipus d'instal·lacions. Se tracta d'instal·lacions d'energia solar als equipaments públics municipals i que aquesta energia doncs, pogués també, o una part d'aquesta energia que es produís, pogués anar a parar doncs, en aquesta factura, doncs, a cobrir aquesta factura de diners doncs, públics. El projecte es preveu abastir diferents edificis municipals, inclosos habitatges privats, amb la intenció de crear comunitats autosuficients d'energia verda que alleugeren la factura de la llum i fomenten el consum responsable. Però també el que estem doncs, és treballant que una part, un percentatge
d'aquesta energia que es produís, també poguéssim conformar aquestes comunitats energètiques on el que volem també és treballar aquesta sobirania local en quant a energies renovables. Per a dur a terme aquesta iniciativa, l'Ajuntament té previst sol·licitar els ajuts que atorga l'Institut Català d'Energia, que estan destinats a l'autoconsum renovable elèctric, a més de la ja sol·licitada Diputació de Tarragona per valor de 23.000 euros per a la instal·lació de plaques solars al sostre de la nau de la brigada, que donaria l'abast a la brigada, SUM i policia local, el que suposaria un estalvi de més de 3.000 euros anuals a les arques municipals. El Club Voley Roquetes afronta aquest any una temporada il·lusionant. Debutarà a Superliga 2 amb un equip molt jove i la base està formada per jugadors de la casa. L'objectiu per als del Baix Ebre serà mantenir la categoria, però no els hi faltaran les ganes per a seguir creixent. Dissabte, per fi, torna a l'espectacle. L'històric debut del Club Voley Roquetes a la Superliga 2 de volei ja està més a prop. Els roquetencs s'estrenaran per primer cop a la seva història a la segona divisió del voleibol espanyol dissabte a les 4 de la tarda a la pista del Club Voley Muro, un conjunt el balear d'una població petita com Roquetes, de menys de 10.000 habitants, i que la temporada passada esportivament va baixar de categoria després de quedar penúltim en 4 victòries i 12 derrotes. La reestructuració de les competicions ha fet que ara tots dos equips se troben en un grup C, el format dels equips catalans, valencians i de les Illes Balears i Canàries, que serà molt dur. Bueno, és una categoria, un nivell molt alt. L'any passat estàvem jugant a Primer Nacional. Els de casa tenim una mica menys pocs minuts, perquè hi havia molts fitxatges. Aquest any ens hem reforçat entre els fitxatges de fora i tindrem més oportunitats des de casa. Però estem preparant aquesta pretemporada per a aquesta categoria, que hi ha més nivell que mai, perquè equips com el Barça o l'Illa Grau acaben de baixar i mantenixen les seues plantilles i hi haurà molt de nivell i serà una lliga molt potent. I és que per a aquesta temporada l'aposta dels del Baix Ebre ha estat clara, en fins a 10 jugadors joves i del planter que han renovat i que han de ser el present i futur del club. Per donar a la plantilla la qualitat necessària i poder competir, els roquetencs han incorporat a 4 jugadors veneçolans en experiència internacional. El central Mario Sánchez, el col·locador Fran Deranyes, a Samuel Pacheco i el receptor Andy Rojas, que farà d'entrenador i jugador. Rojas, per problemes burocràtics i del Covid, encara no ha pogut entrenar, això sí, en els seus companys, però estarà disponible per al primer partit. Llega en buen momento, tiene buen ritmo. Tuvimos buenos partidos de pretemporada, y eso es muy importante para que los chicos locales vayan agarrando un poquito más de confianza y desenvolverse más en la categoría, que es primera vez para ellos participar en Superliga 2, ya que anteriormente estaban en Primera Nacional. Me gusta el pueblo, la tranquilidad y también que está a hora y media, dos horas de ciudad, es importante también y bueno, está todo bien. En tots aquests condicionants, l'objectiu per a aquesta primera temporada Superliga 2 està molt clar. He fet una pretemporada prou bona, tot i que els resultats no han sigut favorables, han hi hagut bones sensacions i jo crec que la permanència és un objectiu prou assequible per a aquest any. El partit entre el Voley Muro i el Voley Roquetes es podrà veure en directe pel canal de YouTube del Conjunt Balear dissabte des de les 4 de la tarda. L'atleta de curses de muntanya afincada a l'Ebre, Ragna de Bats, va finalitzar en tercera posició la Marathon Salomon Pirineu, una cursa de llarga distància celebrada a Bagà, al Berguedà, el passat cap de setmana. Un resultat que la corredora del Club Esportiu Cameta Coixa de Miravet no s'esperava. L'atleta del Club Esportiu Cameta Coixa de Miravet, Ragna de Bats, va acabar en tercera posició en la Salomon Ultra Pirineu, que es va córrer el passat dissabte a Bagà. En la cursa ultra, de 100 km de distància i 6.600 metres de desnivell positiu, la corredora afincada a l'Ebre va quedar en la tercera posició del podi després de 12 hores, 58 minuts i 14 segons de cursa. Un resultat que l'atleta del Cameta Coixa de Miravet no s'esperava, i és que fa 4 setmanes no va poder acabar l'última cursa on va participar i arribava a la prova sense la intenció de competir fins al final.
Les bones sensacions a la muntanya van fer que a poc anés agafant confiança. Si anava amb bones sensacions, acabaria, si no, podria prelegar. No tenia obligació de fer-ho bé ni res. Simplement d'escoltar i ir corrent amb bones sensacions. Quan he sortit he notat que no tenia les cames molt malament, però tampoc no les tenia molt bé. Anava una mica darrere. Però he anat fent fins a arribar a la tercera posició. I com vas tercera, és que estàs al poli, no pots parar. I he anat fent la cursa, la meva cursa, sense apretar massa, sempre disfrutant-la. I és que és superbonica, estic supercontenta d'haver-la feta. Molt, molt bonica, una bèstia, molt desnivells, es fa molt dura, també. Però bueno, contenta, per tant, d'aquesta tercera posició. A la ultra, el triomf va ser per Azara García, seguida per Gemma Arenas. A la Marató Pirineu, de 42 quilòmetres de recorregut i 2.800 metres de desnivell positiu, l'atleta de Batea, Elena Balaguer, va finalitzar en desena posició. En la categoria masculina, el guanyador de la cursa llarga va ser Kilian Jornet. Doncs amb Regne de Bats nosaltres acomiadem l'informatiu. Els deixem ara amb el temps i després amb l'entrevista conduïda per Josep Pitarch. Avui a Meritxell Roger, alcaldessa de Tortosa, qui ens donarà més detalls sobre la implantació de Kronospan al territori. I tornem demà, com sempre, a 3:45 de la tarda, però mentrestant poden seguir informats al nostre web, ebredigital.cat, i també a les nostres xarxes socials. Gràcies per la confiança, que acabin de passar una molt bona tarda. Espai patrocinat per Arròs Montsià. Hola, tenim aquest cel que ha estat força serè durant la jornada de dijous. Sí que han començat amb algunes boirines a punts de la Vall de l'Ebre, però ràpidament han marxat. Ho podem veure en l'evolució del satèl·lit Meteosat, amb el domini del cel serè d'aquesta jornada de dijous. També, com veiem, aquestes boirines que han marxat ràpidament a primeres hores i, per tant, sí que tindrem un canvi de temps de cara a divendres. Ja ens llevarem amb el cel molt tapat. Arriba aire fred des de l'interior d'Europa i això farà augmentar la nuvolositat durant la matí. Ja, per tant, ens llevarem amb el cel força tapat i una temperatura mínima amb tendència a l'alça. Per tant, tindrem, com dèiem, també probabilitat de pluja fruit d'aquest cel que serà més rúfol durant el matí del divendres. La tarda encara es mantindrà l'ambient tapat. Sí que a l'inici de la tarda s'obriran algunes clarianes, seran més freqüents a punts de l'interior, en canvi la zona del delta, la zona litoral, quedarà més tapada, fruit de que aquesta pertorbació, com dèiem, arriba des del mar i, per tant, també la probabilitat de pluja és més alta en aquest sector. Al sud de la zona, què ens espera? Doncs altre cop augmentarà la nuvolositat durant el matí, per tant ens llevarem ja amb el cel força tapat en aquest sector, amb probabilitat de pluja també durant el matí, també serà més probable la pluja en el sector del litoral i amb una temperatura mínima també amb tendència a l'alça, fruit que tindrem aquest cel més tapat. A la tarda tornarem a tenir aquesta obertura de clarianes que seran més freqüents a punts de l'interior i tornarà a ser més probable, la probabilitat serà més alta a la zona del litoral, la probabilitat de pluja. Temperatura també amb tendència a baixar. Què passarà a partir del cap de setmana? Doncs sembla que el dissabte encara es mantindrà aquest ambient rúfol, fins i tot amb probabilitat de precipitació, una temperatura amb tendència a la baixa. A partir del dissabte sembla que tindrem un temps més estable, hi haurà alguns intervals de núvols i la temperatura tindrà tendència a pujar. I de moment això és tot des del Servei Meteorològic de Catalunya. Iberolei és l'oli d'etiqueta negra disponible en setrill. Iberolei mil·lenari és l'oli suau de les nostres oliveres mil·lenàries. Iberolei, el millor oli del món, ha patrocinat l'Ebre Notícies. Han copatrocinat Mel Múria, Brusco, Cosenia i Tortosa Salut.